Hola, què tal? Molt bona tarda. La renovació de la flota d'autobusos, el model comercial de la ciutat i l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència s'entraran en al ple de febrer, que se celebrarà aquest dijous. El govern podrà aprovar, gràcies al suport de Ciutadans, la compra de 15 autobusos per a Temessa, 6 d'ells híbrids. Us donem més detalls d'aquests temes, que s'han tractat a la Junta de Portaveus, però abans, altres titulars al sumari. Terrassa ja disposa d'un pla local sobre capacitats diverses i accessibilitat, des d'ara i fins al 2020. Es tracta d'una sèrie d'accions en xarxa i transversals, amb tots els serveis municipals i amb les entitats i organitzacions de la ciutat. Aquest dimarts torna a Canal Terrassa el Pica Lletres, el concurs de llengua catalana on hi participen estudiants de tercera secundària. Aquesta nova temporada consta de 15 programes. Proa publica La vida sense la Sara Amat, el darrer Premi Sant Jordi 2015. És una novel·la de l'escriptor de recent Pep Puig sobre el pas de la infància a l'adolescència, amb un relat... Aquest dilluns s'ha celebrat la Junta de Portaveus Municipals prèvia al ple de febrer. Entre els temes que s'ho sotmetran a votació destaca la compra de 15 autobusos nous o la modificació del conveni entre Terrassa i Sant Quirze per la millora en la prestació de servei a les fonts. El regidor del Partit Popular, Alejandro Rodríguez, prendrà possessió del càrrec després de la renúncia de Gabriel Turmo al ple d'aquest dijous. La renovació de la flota d'autobusos i el model comercial de la ciutat han centrat bona part del debat i dels retrets polítics del darrer mes a Terrassa i seran també els temes protagonistes del proper ple. El govern podrà aprovar finalment, gràcies a un acord amb Ciutadans, la compra de 15 autobusos per a TMS, 6 d'ells híbrids. La resta de grups ja ha anunciat en Junta de Portaveus que no hi donarà suport, tal com va passar en la darrera sessió. A la reunió d'aquest dilluns s'han avançat els temes que se sometran a votació dijous de l'ordre del dia destaquen la creació del registre de grups d'interès a l'Ajuntament i l'aprovació del Pla Local d'Atenció a les capacitats diverses i a l'accessibilitat, així com la pròrroga del Pla Local de Joventut fins a l'aprovació d'un de nou aquest mateix any i la modificació del conveni entre Terrassa i Sant Quirze per la millora en la prestació del servei a les fonts. Abans de tot això, però, prendrà possessió del càrrec el regidor del PP, Àlex Rodríguez, després de la renúncia de Gabriel Turmo en el darrer ple. La sessió també ha de permetre la concessió de la medalla d'honor de la ciutat a Jaume Galofre, Salvador Lavedra i Josep Maria Ferràs. I en aquest ple es tornarà a parlar de l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència. Un representant local de l'Assemblea Nacional Catalana intervindrà en l'àmbit de participació ciutadana per demanar què passa amb la quota que encara no ha pagat el municipi. Sobre les propostes de resolució, els diferents grups n'han presentat 10. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP demanen una fàbrica de creació a Terrassa. CUP i Terrassa en Comú proposen la mesoveria com a forma alternativa a la propietat per accedir a immobles. Pel que fa a Esquerra, vol la retirada de símbols urbònics i també recuperar i ampliar el projecte de patis oberts a les escoles públiques. I Terrassa en Comú, el foment del comerç de proximitat a tots els barris. A més, la CUP aposta per auditar els òrgans de participació. D'altra banda, els tres partits sobiranistes, CIU, Esquerra Més i la CUP, rebutjaran la decisió del govern espanyol en funcions de recórrer la Conselleria d'Afers Exteriors i la Comissió d'Estudi del Procés Constituent de la Generalitat. A banda de Terrassa en Comú, el govern sociovergent presenta la seva proposta en suport al comerç i el PSC una de suport a l'escola pública i contra la desaparició de línies de P3 al proper curs. Per la seva banda, Ciutadans demana elaborar un pla de futur econòmic i social de la Societat Municipal de Comunicació. Un altre tema que també s'ha tractat a la Junta i que, com dèiem, s'haurà d'aprovar al ple de dijous és el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat a Terrassa, un pla que ja està enllestit. Aquest pla proposa accions en xarxa i transversals amb tots els serveis municipals i amb les entitats i organitzacions de la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa ja disposa d'un full de ruta en matèria de capacitats diverses i accessibilitat des d'ara i fins al 2020. Es tracta d'un pla local que proposa accions en xarxa i transversals amb tots els serveis municipals i amb les entitats i organitzacions de la ciutat. El document és fruit del treball fet en el marc de la taula local de capacitats diverses i accessibilitat. Aquest ens aplega representants municipals, així com dels col·lectius relacionats amb aquest àmbit. La taula el va aprovar el dimarts passat i dijous es va presentar en comissió informativa per tal que pugui sotmetre's a votació en el proper ple. Els principis del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i l'Accessibilitat passen per garantir una qualitat de vida real i efectiva per tothom, així com els drets de les persones sense cap mena de distinció. El document també es regeix per la inclusió plena i efectiva en tots els àmbits de la vida, l'accessibilitat universal i el treball col·laboratiu i transversal. A partir d'aquí, el document planteja 112 accions concretes agrupades en 10 línies estratègiques. Continuem amb un altre tema que s'ha tractat a la Junta de Portaveus, que s'ha celebrat aquest dilluns. Ciutadans insta l'Ajuntament a impulsar una campanya de sensibilització que garantitzi la dignitat i la qualitat de vida de les persones grans una campanya de solidaritat intergeneracional que millori la seguretat i previngui situacions de risc. El Partit Taronja recorda que segons la darrera enquesta de seguretat pública de Catalunya, més de 10.500 persones grans han confessat rebre maltractaments de diferents nivells per part d'alguna persona del seu entorn. A Terrassa hi ha més de 34.000 persones majors de 65 anys, dels quals gairebé 10.000 superen els 80 anys. Segons Ciutadans, les institucions públiques són les responsables de la seguretat dels ciutadans i han de treballar les situacions de risc i vulnerabilitat que es plantegen. Per això proposen una campanya de sensibilització que garantitzi aquesta seguretat però també la dignitat dels ancians, una iniciativa que volen que els portaveus considerin com una proposta d'acord. Un tram del camí de Can Boada s'ha tallat aquest matí a la circulació de vehicles en un sentit per fer-hi una vorera. El tall durarà una setmana justa, fins al dia 1 de març. En concret, la zona afectada és el camí de Can Boada entre el camí de Can Gunteres i el carrer de les Vinyoles, a l'alçada del camp de futbol de Can Boada. El tall de circulació de la via és en sentit sud-oest, sud per les obres de construcció de vorera. El trànsit en aquest sentit es desvia cap a la Ronda de Ponent pel carrer del Torrent del Batlle o l'Avinguda de Can Boada del Pi. En sentit contrari, el de nord-oest, els vehicles poden circular amb normalitat. L'obra forma part del projecte de millora d'accessibilitat del barri que s'està duent a terme des del desembre. Fins l'agost, el Pla de Barris en marxa repintarà la senyalització horitzontal de quatre zones de la ciutat. Afecta sobretot els barris de Can Boada del Pi, Casc Antic, Can Roca i el Pla del Bonaire. Els treballs que costaran uns 57.000 euros permetran millorar la seguretat viària d'aquestes zones. A partir d'aquest mes de febrer i fins al mes d'agost, l'Ajuntament realitza treballs de millora en la senyalització viària de quatre barris de la ciutat. Aquestes actuacions afecten sobretot a la senyalització horitzontal dels barris de Can Boada del Pi i Casc Antic, Can Roca i el Pla de Bonaire. En total es pintaran més de 1.000 metres lineals i més de 3.000 metres quadrats de superfície corresponent a passos de vianants. Els treballs, que costaran uns 57.000 euros, permetran millorar la seguretat viària d'aquestes zones. Durant els propers mesos en aquests barris es repintaran passos de vianants, itineraris de ciclistes i els indicadors de sentits de circulació, entre d'altres senyalització. Els treballs que s'executaran de forma esglaonada començaran pel barri de Can Roca i seguiran pel Pla de Bonaire. Per repintar Can Boada del Pi caldrà esperar la finalització de les obres que s'estan fent en l'actualitat al barri per millorar l'accessibilitat. L'itinerari de millores acabarà a Can Boada, casc antic. Aquests treballs que farà l'entitat Prodis formen part del programa Barris en Marxa, que impulsa actuacions de millores funcionals de mobilitat, d'accessibilitat i manteniment dels espais públics. A finals de l'any passat es van fer actuacions similars a Sant Pere Nord. En el conjunt dels treballs ja s'hi han invertit 85.000 euros. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper ha visitat aquest matí el curs d'atenció sociosanitària a persones dependents a domicili. Aquest curs s'està realitzant en el campus professional de Vallparadís, dins el programa Terrassa Aposta per l'Ocupació. Es tracta d'un curs de 600 hores per obtenir un certificat de professionalitat d'atenció a persones dependents a domicili, amb pressupost d'integrament municipal de gairebé 24.000 euros. El campus professional Vallparadís està situat al carrer Badalona, al barri de Can Jofresa. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques celebra aquest dimarts, avui, al Consell Comarcal del Vallès Occidental, una jornada territorial adreçada a tècnics per explicar la central de compres al món local. En la quarta edició d'aquestes trobades, la ACM... Explica el catàleg de béns, serveis i subministraments que ofereix la central. També informa sobre les novetats en matèria de contractació pública, adjudicació i transparència. Actualment, la central de compres del món local compta amb 800, 843 ens locals que adquireixen productes o serveis mitjançant aquest sistema. És la més utilitzada a l'estat espanyol. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques compta amb més de un miler d'ens locals associats, la majoria dels quals, 918, són ajuntaments. El Banc de Sant i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa un any més la campanya de Setmana Santa que s'allargarà fins al 17 de març. Tots els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una mona de Pasqua per gentilesa de la pastisseria Benaigües. Els eh, responsables del banc situat a les instal·lacions de mútua de Terrassa tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'una vintena de donants diaris quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El banc de sants i teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuïts pels donants reformista. Solo estaremos en acuerdo. Comencem els esports amb l'hoquei lliga femenina on un esfèric molt irregular ha caigut a la pista del Voltregà per 4-1. Les agarenques van cometre molts errors en defensa en el seu desplaçament a la pista del segon classificat i perden amb aquesta derrota la cinquena plaça. Dissabte rebran el coer al Santa Maria del Pilar al pavelló de la Maurina. L'esfèrica ha perdut aquest dissabte per 4-1 davant el segon classificat de l'Hockey Lliga Femenina al Voltregà i baixa un lloc a la taula. Ara mateix ocupa la sisena posició amb 26 punts. Les osonenques s'han avançat al minut de joc quan Berta Tarrida ha superat d'un fort la portera Noelia de la Penya. Sis minuts més tard empataria el conjunt d'Octavi Font. Alba Romaguera prova un llançament llunyà i panxa puertes molt atenta aprofita un mal refús de Laia Vives per fer l'empat. A 5 segons pel descans, el Voltregà s'ha tornat a posar amb avantatge. Natasha Lee talla una acció al contracop de les Egarenques i fa pujar el 2 a 1 en una ràpida acció individual. Aquest gol seria un cop dur per a l'esferi, que la represa perdria tota opció de victòria. Un error defensiu visitant l'aprofitaria Aina Arxe per fer el 3 a 1 en el minut 28. Les terrasenques han pogut retallar distàncies poc després, quan Puertes ha forçat un penal. La portera local, però, ha aturat el llançament de Romaguera. La sentència local arribaria en l'últim minut quan l'I transformaria una falta directa per col·locar el 4-1 definitiu. No ha sigut el nostre dia, ni molt menys. Crec que hem fet un dels partits més fluixos de tota la temporada. Defensivament no hem estat al nivell que acostumem a estar. Som un equip que defensivament ho sap fer molt millor del que hem fet avui i contra el Voldregà, doncs, si no estàs bé en defensa, ho acabes pagant i molt car perquè és complicat generar-li ocasions de gol, és complicat fer los gol, i tu has de començar per defensivament està molt bé. I crec que el fet de veure'ns en el marcador en contra des del primer moment, tot i que després m hem empatat, no hem sabut fer un pas endavant, de dir, bueno, venim a competir i venim a intentar treure els tres punts de la pista Sant Imboli. Dissabte l'Esfèric té una oportunitat per retrobar-se amb la victòria, ja que el CUE al Santa Maria del Pilar visita el pavelló de la Maurina. A la divisió d'honor masculina de Bater segon empat consecutiu de la connotació Terrassa. Si fa una setmana el punt aconseguit a Sabadell es podia considerar com a positiu, aquest cop els de Didac Covacho es van perdre dos a casa davant el Club Natació Barcelona. Un gol sobre la botzina de Lucas Durich va privar la victòria garenca. Un cop de dits de l'eslovac Lucas Duric en el darrer segon ha evitat que el Club Natació Terrassa sumés dissabte tres punts davant el Club Natació Barcelona a la 18a jornada de Lliga. Al final, empat a 10 i oportunitat perduda per als agarencs d'escalar posicions a la classificació. Continuen sisens, amb 33 punts. Els de Tide Covacho han signat una arrencada convincent, tot i la baixa d'última hora del boia Agustí Periques per grip. Álvaro Granados i Fran Sánchez han col·locat el 2 a 0. Els de Toni Esteller han retallat distàncies, però el notació s'ha mantingut per davant en el marcador amb una diana d'Òscar Aguilar. En el segon quart, els terrassencs han continuat la seva línia ascendent. Fonamentat en la defensa i a les aturades d'Iñaki Aguilar, han clavat un parcial de 3 a 0 al seu rival amb dos gols d'Aguilar i un altre d'Oriol Rodríguez. Amb un esperançador 6 a 3 s'ha arribat al descans. A la represa, però, la dinàmica no ha estat la mateixa. El Barcelona, gràcies a la seva pressió en defensa, ha incomodat molt l'atac dels agrencs. Tot i això, el tercer quart ha finalitzat 8 a 6. Ha estat en el darrer període quan els visitants han capgirat el marcador. Un hat-trick de Joel Esteller ha situat el 8 a 9 tot i que la natació s'ha quedat sense el concurs d'Òscar Laguilar, expulsat, ha sabut posar-se un gol per sobre amb les dianes de Jordi Chico i Jordi Pérez. Després arribaria sobre la botxina l'empat visitant. En aquests moments estic molt empadat, simplement perquè hem vist que ho hem tingut, que no ens han vingut els fantasmes de la setmana passada, que l'última jugada vam tindre home de més i no vam poder ni buscar el llançament. Aquesta setmana hem tingut l'home de més final i hem fet el gol i després ens ha faltat saber defensar aquesta última jugada. Allà cada jugador ha de ser conscient que ha d'estar amb el seu i que no ens poden guanyar la posició. Dissabte, la Natació Terrassa visita la Natació Catalunya, un equip a l'alça i que ve de guanyar a la piscina del Sant Andreu. I en categoria femenina, el Club Natació Terrassa va reaccionar massa tard a la piscina del Rubí, on va perdre per 8 a 7. Un parcial de 0-3 de les de Xavi Pérez en el darrer quart va donar emoció al partit, però va ser insuficient per sumar davant de la gran revelació de la temporada. El club natació Terrassa ha reaccionat tard a la piscina del Rubí i ha tornat a perdre per 8 a 7 en un partit en el que al final ha merescut més. Les noies de Xavi Pérez sempre han anat a remolc al marcador. Les locals de seguida han agafat avantatge amb un 2 a 0 que els ha permès en tot moment tenir el Terrassa a ratlla. En part ha estat possible gràcies a una inspirada Amanda Triviño, màxima anotadora del partit, amb 5 gols. El Rubí ha sabut mantenir les distàncies, però a l'inici del tercer quart el natació ha aconseguit un empat que ha acabat sent efímer. En últim quart, les locals han posat la directa i han establert el 8 a 4, que presejava un final còmode. Però la natació Terrassa ha reaccionat i un parcial de 3 a 0 ha posat el 8 a 7 a l'electrònic i els nervis al rubí. El setè gol terrassenc, però, ha arribat a 19 segons per al final, massa tard. Les rubinenques han aprofitat l'última possessió per no deixar la bola i deixar que s'escolés el temps. Bon partit del Club Natació Terrassa davant del quart classificat, però mal resultat. Les de Xavi Pérez són penúltimes, la Lliga tornarà el 2 d'abril, després del preolímpic de la selecció espanyola. I en futbol, el Terrassa Futbol Club 1906 ha encaixat la seva primera gran golejada. Els de Toni Rodríguez han perdut per 5 a 0 contra el tercer, el Castelldefels. Els agarens es mantenen 300 amb 26 punts. El Terrassa 1906 ha encaixat aquest diumenge la golejada més clara de la temporada, perdut per 5 a 0 amb el tercer classificat al Castell de Fels, tot i que el marcador és massa contundent pel que s'ha vist sobre el terreny de joc. La primera part ha estat força equilibrada amb ocasions per a un i altre equip, però els locals han tret profit de les jugades a pilota aturada per inaugurar el marcador. En el minut 17, Calvo ha superat Jamandú amb un excel·lent cop de cap. En alguna falta aïllada, el conjunt de Toni Rodríguez ha generat perill, però amb l'1 a 0 s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de la represa, el Castell de Fels ha començat a encarrilar el triomf quan Romero ha fet el 2 a 0 davant la passivitat de la defensa garenca. Pocs minuts després, el Terrassa 1906 marcaria, però l'àrbitre ha anul·lat el gol de Lolo per fora de joc. Ha estat una gerra d'aigua freda pels visitants, que en la següent jugada han encaixat el 3 a 0. Cortezón, al segon pal, remata de cap una jugada d'estratègia del Castell de Fels. Calvo i Uri completarien la golejada per un Terrassa en 1906 que ha acabat amb no jugadors per les expulsions de Montes i Llamandú. El conjunt agarenc, que ja porta 10 setmanes sense guanyar amb un balanç de 5 empats i 5 derrotes, continua a la zona perillosa de la classificació. La propera jornada rep el Vilaseca. I a la Lliga Nacional Juvenil, segona derrota consecutiva per a la Unió del Futbol Base Java i Terrassa. Si la jornada anterior va perdre davant l'Espanyol B, aquest cop el conjunt de Rafa Bermejo va mereixer els tres punts contra el líder, el filial del Cornellà, que va visitar diumenge el municipal de Can Llofresa. El Java va ser el clar dominador del partit, tenint la possessió de la pilota i generant perill constantment a la porteria visitant. Però aquestes ocasions no es van transformar en gol. La falta de punteria dels davanters locals i el porter Jaime, amb aturades de gran mèrit, van ser claus en la derrota a Terrasenca. Quan semblava que els dos equips es repartien un punt, va arribar la jugada que acabaria donant la victòria al Cornellà B. Un penal de cordon en el minut 89, que també va significar la seva expulsió, el va transformar Javi en el 0 a 1. Tot i que el Zabak ocupa la sisena posició manté intactes les opcions d'assolir l'ascens a la divisió d'honor. Dissabte, els de Bermejo visiten el COE, l'escola de futbol gironès Sabat. El concurs Pica Lletres entre centres de secundària torna a Canal Terrassa. El joc de llengua catalana produït per la xarxa de televisions locals en seta nova temporada. Seran 15 programes enregistrats al Centre Cívic President Macià. Aquest dimarts a les 9 de la nit torna a Canal Terrassa el programa Pica Lletres, el concurs de llengua catalana produït per la xarxa de televisions locals i el que participen estudiants de tercera de secundària. Aquesta nova temporada consta de 15 programes, en cadascun dels quals s'enfrontaran dos centres d'ensenyament secundari de la comarca, representats per tres alumnes cadascun. En el primer programa, aquest dimarts, els centres participants són els instituts Palau Audit de Ripollet i l'investigador Blanchard de Terrassa. Els quatre primers classificats dels 15 programes participaran a les semifinals. Els dos guanyadors de cada semifinal s'enfronten a la final. Tots els programes s'enregistren al Centre Cívic President Macià. Pica Lletres consta de diverses proves en les quals els concursants han de lletrejar paraules o bé resoldre correctament els jocs lingüístics que es plantegen, l'embarbussament, el barbarisme intrus i la definició amagada. El programa Pica Lletres de 25 minuts s'emet per Canal Terrassa els dimarts a les 9 de la nit i es passa en redifusió dimecres i divendres a la 1 del migdia, dijous a dos quarts de 7 de la tarda, dissabte a dos quarts de 3 de la tarda i diumenge a dos quarts de 8 del matí i a dos quarts d'11 de la nit. El darrer Premi Sant Jordi de novel·la està escrit per un terrassenc. Pep Puig ha guanyat el guardó literari amb La vida sense la Sara Amat, una novel·la sobre el pas de la infància a l'adolescència, amb Ullastrell com a taló de fons. Ullastrell mira cap a Montserrat, cap a l'oest. En aquesta banda del poble, tots els nens que hi jugaven fa anys estaven controlats pels grans. Hi ha un petit carrer que portava la part de darrere d'Ullestrell, on les colles d'amics s'hi endinsaven per quedar fora de les mirades dels adults. En aquest escenari, el terrassegne antic estiuagent d'Ullestrell, Pep Puig, hi teixeix el darrer Premi Sant Jordi, La vida sense la Saramat, que ara publica Edicions Proa. La Saramat era una nena creuant la frontera amb l'adolescència que, farta de l'estrató de mires i els prejudicis del poble, desapareix. A través del corraló es refugia a l'habitació del Pep de Calçabater, un nen enamoradís i fascinat per la Sara, que és qui ens explica la història. L'únic testimoni que tenim que això és veritat és el del nen, perquè la nena desapareix, mai més se sap res d'ella. Per tant, eh, tenim dues opcions com a lectors, o creure'ns-el o no creure'ns-el. Puig juga amb l'ambigüitat. El poble és ullestrell, però alguns noms estan canviats. El protagonista sembla un alter ego de l'escriptor a principis dels 80, però no acaba de ser ell. I la Saramat no està clar que existís. Entre la memòria i, i allò que és inventat, a vegades no hi ha cap no hi ha cap diferència. No? Entre un record i un somni, el fil és tan prim que, que pots dir sí, és, és inventat, però al mateix temps que, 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 que hi hagi una memòria real d'això. La vida sense la Saramat deixa a la nostàlgia del lector la decisió de què és real i què és ficció. Maria Antònia Campins porta els seus gravats a terres gironines. L'exposició Recull és un compendi de la principal obra de l'artista, una mostra del domini en les diferents tècniques del gravat. Fa uns mesos Campins va exposar els Amics de les Arts abans d'anar al Pla de l'Estany. Fins al 27 de març, l'artista terrassenca Maria Antònia Campins porta els seus gravats a Castell de Palol de Remardit, al Pla de l'Estany. Es tracta de l'exposició Recull, un compendi de la principal obra de l'artista en el qual mostra el seu domini en les diferents tècniques del gravat. El gravat és una estampació. És una estampació que a la base és planxa de ferro, de coure, també pot ser de paper, i després tu poses un vernís, la treballes, com si diríem. Vas seguint i vas traient el vernís, després, quan tu has fet com si féssim una ferida a la planxa, doncs tu, la ferida que has fet tocant el vernís, traient el vernís, doncs és el que tu poses a l'àcid. Pots estampar-ho en color, perquè també, vull dir, se poden estampar perquè hi ha tintes de color grasses i aquestes tintes de color grassa, doncs depèn del color que, i la combinació que tu volies anar fent, i les barreges. I és que m'agrada molt vull dir, anar canviant les imatges i una mateixa planxa, doncs la puc enriquir, què vol dir? Doncs que puc gravar a sobre del que ja tinc, vull dir, és una doble o tercera imatge, vull dir, això dona un resultat diferent. A la mostra també s'hi passa un vídeo il·lustratiu sobre el procés de creació amb la tècnica del gravat. I en canvi el gravat que ella proposa és un gravat modern, molt fresc, en què barreja també tècniques de col·lage, tècniques de fotoimpressió i per tant està fent un salt eh, en el que és el, una evolució una mica del que és el gravat clàssic amb uns formats que vam trobar molt interessants, perquè eren uns formats petitets, molt, molt cucos i que transmetien molta cosa. Fa uns mesos Maria Antònia Campins va exposar als Amics de les Arts ara i durant tot el pròxim mes la seva obra es pot veure en Terres Gironines. Ens acomiadem amb més art. Fins al 18 de març es pot visitar a la sala de l'Escola Municipal d'Art i Disseny l'exposició retrospectiva d'Anna Güell titulada Viatge. Es tracta d'una col·lecció variada de l'artista barcelonina, una veritable polifacètica de l'art amb una mostra que va des de ceràmiques fins a obres pictòriques. Anna Güell va iniciar el seu camí artístic en el taller de processos de creació. Més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé. Feliç tarda.